Quantes vegades hem sentit a parlar de que el temps vola, que el temps passa molt ràpid, que el temps corre, que ja hem arribat una altra vegada divendres i ja tornem a estar a final de mes. O aquelles persones que diuen estem a Setmana Santa dintre de poc, ja venen les vacances i aviat ens menjarem els torrons. Sí, avui parlarem del temps, de la percepció del temps, perquè moltes persones grans diuen que cada vegada que sóc més gran el temps ens passa molt ràpid. Avui aquí a la nit dels savis en parlem i com ho tenim tot preparat, comencem. Quan som nens cada dia és un món. Els estius, per exemple, són interminables. Però a mesura que ens fem grans ens fa la impressió que els dies volen i un estiu passa com un sospir. Hi ha la popular creença que en envellir el temps passa més ràpid, i que alguns moments duren més que altres en funció a l'aspecte qualitatiu de la nostra percepció. Actualment, la nostra societat viu de pressa, estressada, pendent del temps i sense valorar que el rellotge dels anys no s'atura. Sovint, posem anys a la vida i el que hem de fer és donar vida als anys. Donem vida als anys i avui a la nit dels savis parlem del temps. I per parlar del temps ens acompanya doncs, la doctora Cristina Ruiz, que és psicòloga clínica del Centre Mèdic Tecno. També el doctor Antoni Rey, que és cap de la Unitat de Neurologia del Consorci Sanitari de Terrassa. També del Consorci Sanitari de Terrassa ens acompanya la doctora Mireia Llong, que és cap del servei de geriatria, i el senyor, el senyor Mario Cugat, que és el president de la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, la FATEC. Avui ens acompanya el públic d'Aula Gran, que són un públic sempre ben actiu, i a la segona part, com sempre, ens diran si passa molt ràpid el temps o no passa tan ràpid el temps. Avui ho veurem en el programa, perquè sempre la nit del temps, la nit dels savis, el temps passa volant. Primer tot, Cristina, a nivell psicològic, com podríem dir que el temps passa tan ràpid? El per què de tot plegat? Doncs jo crec que hi ha, hi ha diferents motius pels quals el temps passa més ràpid. Pensant en la gent gran, en principi la gent gran comença a tenir objectius com més propers i per tant, al tenir-los més propers, els aconsegueixes més ràpidament. Després tenen altres factors, el nivell d'activitat, no ho voldria generalitzar, però a vegades la gent gran doncs, disminueix el nivell d'activitat i això fa que també el temps passi més lentament i poden haver-hi altres aspectes com el el propi lentiment motor, que fa que doncs, una activitat que de jove potser la fas en mitja hora, doncs estàs una hora i mitja fent-la, en la qual de sobte ja se t'ha passat mig matí. No? Llavors, uh -huh. bueno, crec que són diversos factors. Clar. el tema és el que dius, el tema físic té molt a veure, perquè abans igual eh, trigaven 10 minuts a anar a comprar la fruita, i ara per un problema físic triga molt menys. No? Exacte aniria per aquí. Antoni, el tema neurològic s'està investigant, s'està investigant, hi ha diversos temes que, que es podrien parlar, però tu quin en creus quines són les causes més concretes de per què el temps passa tan ràpid a gent gran a nivell neurològic? Difícil, perquè de fet la percepció del temps ja en persones joves no se sap molt bé, És a dir, sembla que n'hi ha circuits cerebrals que això d'alguna manera el controlarien, uh -huh. i a nivell d'experimentació o, tampoc n'hi ha massa fet, no? Això és el que partim. Llavors, en la gent gran sabem alguna cosa, però tampoc ho sabem tot. No? És a dir, sabem que la percepció que ens explica la gent és diferent, sabem que malalts en determinades relacions cerebrals també és diferent, intuïm o sabem alguna de quins circuits cerebrals són el que controlen la percepció, però no ho sabem, no ho sabem tot, no, tot. Teníem més incògnites que certeses. La dopamina té alguna a veure, una miqueta més, sí? Sembla, sembla dintre d'aquest circuit eh, eh, cerebral alterat sí. eh, o, o, o que regula el temps i que pot estar alterat o no, eh, diguem, està en una zona cerebral que està en la, la profunditat i la, la substància interna, interna que un ganglios de la base, un, un, un nom que posem a, sí. als, als, als metges, eh, doncs aquí la substància d'alguna manera que actua és la dopamina. Clar. Llavors, per exemple, això es veu en malalts en Parkinson, falta dopamina, vaig més lent, és a el, el malalt en Parkinson és aquest que va lent, rígid, tremola. Eh, el seu cervell també va lent, falta dopamina. Eh, li poses dopamina i això millora. I els temps, la percepció del temps i com es processa aquest temps també és diferent. És diferent. Clar, però és el que dius tu, que s'està investigant, hi ha moltes coses, però encara no hi ha, diguéssim, algun resultat empíric que podien dir és resultament per això. Bé, bueno, n'hi ha aproximacions. Aproxima. És a dir, que el... És difícil pensar en un experiment en el qual una persona eh, estigui sotmesa eh, a, a un experiment de, de dos anys. No? Ah. Llavors, el que es fa és petits eh, períodes de temps. I eh, en aquest eh, context, però doncs, sí, sabem que aquest circuit, aquesta dopamina, eh, sembla que és la que està a, actuant. Hi no? mm ha -hmm. experiments que, si tenim temps, es pot explicar algú, o inclús fer, sí, farem, no? que podem intentar-ho. Farem alguna... I, i, i que mm -hmm. són... So, parcel·les molt concretes de la percepció del temps, el que jo puc sotmetre a un laboratori. Però queda clar que, que són efectes neurològics el tema del temps, igual que a nivell psicològic, a nivell neurològic, també pot afectar les persones que, que valorin més aquest temps, que passin més ràpid o més lent. Però no sé si, Mireia, tu, a nivell pràctic, de les persones grans, què, què diuen? Què comenten? Què, què pensen? El temps passa ràpid per ells? Clar, depèn. No? Una mica preguntant una mica a la gent gran, i depèn de... hi ha diferents perfils de gent gran, uh -huh. una mica el que he vist és que depèn una mica del, te del temps en què es comparin i també depèn de la situació de salut i d'entorn que tenen. Uh -huh. no? no és el mateix una persona gran que té una bona qualitat de vida, que té una bona salut, que té una bona mobilitat, que té una bona memòria i que està bé, i que té bon, bon suport i bon entorn, doncs aquesta persona et diu sí, sí, a mi el temps em passa ràpid, ja tinc 85 o 90 anys i quantes coses encara em queden per fer i m'agradaria fer. No? Uh -huh. En canvi, una altra persona que probablement doncs, va acumulant malalties, que a més a més té una mica de discapacitat i que l'entorn doncs, pot ser més o menys, amb més o menys suport, doncs et diu potser hi ha dies i hi ha part de la vida que em costa més de passar. Costa una mica més. Tens el Mari al costat, que és el president de la FATEC, la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. Eh, ets una persona molt activa perquè vas amunt i avall, però jo em sembla, Mari, que sempre ho has estat d'actiu, tu. Bueno, he tingut vida laboral i vida d'estudis, no? Si jo mirés enrere meu, diria que el temps que vaig estar estudiant, jo vaig començar a treballar molt aviat, als 4 anys, però bueno, continuava estudiant, etcètera, fins que inclús més o menys vaig festejar i em vaig casar, el temps era lent, és a dir, costava passar els estudis, la carrera, les d'això. A partir d'aquell moment que, diríem, entro en família i en vida laboral, el temps s'acelera una mica més, diríem. I ara que m'he jubilat, com que estic bastant actiu, jo diria que ha passat molt molt més de pressa i hem trobat ara, doncs, que faré 80 anys d'aquí dos mesos i em pregunto com pot ser, perquè jo recordo quan era petit la història de Barcelona, el que he viscut jo, eh? i anècdotes uh -huh. concretes, en fi, els guàrdies urbanos amb un salacot i un uniforme molt maco, i penso fa molts segles d'això. Uh -huh. Però ràpidament he arribat a aquesta edat, no m'he donat ni compte, diríem. Sí, però no. Que el temps t'ha passat molt ràpid fins ara però és que ara també et passa el temps ràpid, potser perquè ets una persona molt, ens molt activa. Sí, no? Dintre de la federació, suposo que a la Junta o als membres que esteu dintre de la federació també solen ser un perfil això, no? que són sí, molt sí, actius. Sí, sí. Clar, no és el mateix que la persona, eh, abans algú de vosaltres ho comentava, que pues, està malalt a casa o viu sola. La cosa és molt diferent. Eh? Clar. Això també en parlarem, però vosaltres, eh, vosaltres tres, eh, la Cristina, el Toni i la Mireia, també us passa el temps molt ràpid. Ara ja, que no teniu l'edat, de, del Màrius també es passa, Cristina? Molt ràpidament. Per què creus que et passa tan ràpidament? Jo crec que passa molt ràpidament perquè quan ets jove, que és el que deia el Màrius, doncs potser estàs com per, encara estàs intentant aconseguir coses, una feina, un, vas fent uns estudis, però arriba un moment que la majoria de la gent doncs, adquireix una sèrie d'obligacions i clar, que aquestes obligacions t'ocupen més temps i has de com intentar arribar a tot, no? els uh -huh. fills la feina, potser uns pares grans que d'ocupar d'ells, i tot això fa que estiguis tot el dia corrents, a part de Almenys la meva experiència personal. A part de que la societat d'avui en dia és tan ràpida que, que sembla que no pots ni parar. No? Clar. Uh, tu també, Toni. Mireia, també us passa? Ara, també, també al dia a dia. Jo, jo sobretot, des dels de últims 18 anys, que és quan va néixer el meu fill, realment la sensació, la percepció, és que ha passat molt ràpid. Molt ràpid. Tothom parlem sempre de percepcions. Eh? Són percepcions. Sempre... És la percepció. Són percepcions i depèn de molts factors. Aquest factor uh, a mi em va marcar molt i realment sí, tens la sensació, o sigui, veus créixer, tens molt... Però tu, la teva sensació, sí. la d'ell no, la d'ell és que passa sí. més lent, sí. no? Però la meva passa molt ràpid. No? Mireia també. Agafant sí. un amic, perdó, sí. agafant el que deia ell, els nois, els meus nois, doncs pues tenen 50 anys. Clar. No. I no m'hi donen ni compte. No. Menys mal que has dit nois, perquè molta gent ah. diu els meus nens. Sí. sí, no? Mireia, digue'm. No, jo penso que la rutina també marca. Una mm. setmana, si és la mateixa rutina, Pues et passa molt ràpid, perquè cada dia fas el mateix. No? Llavors, no. quan incorpores coses noves o algun dia fas alguna cosa uh -huh. que et marca una mica més, això sí que et genera com de dir oh, com ho he aprofitat avui, mira quantes coses he fet. No? Uh -huh. Però doncs més compte quan són coses que no fas al dia a dia i que t'enriqueixen. Uh -huh. Toni, uh -huh. això, per exemple, la, la, les tasques rutinàries fan que aquell dia, per exemple, uh -huh. uh, sigui molt llarg, no? Però la percepció, una vegada, ha acumulat mesos i anys, és que... Bé, bueno, no he perdut la vida, però m'ha passat volant perquè he fet poques coses. Això, suposo que després si parlem la conclusió de tot això, sí. és que no per viure més anys, no? però sí que per allargar, per allargar la percepció de la vida. S'han de fer moltes coses. S'han de fer coses coses. I coses així... Eh reptes a la vida, no? Restes reptes a la renta, reptes a la vida. Sí. Anem, al, anem al, sí, diguem, diguem. No, Cristina. no afegir una una a coseta. Afegir. Que també penso que si quan un està fent l'activitat i està com molt concentrat en l'activitat, gaudeix més d'ella. Mm -hmm. I el pot o en la preparant l'activitat, fent-la i després I això també fa duna sensació de que de que has disfrutat més d'allò, de, de benestar i de que Clar. potser el dia s'ha t'ha fet com més llarg, no? Perquè mm -hmm. has estat com més present en l'activitat. I a vegades fem activitats i simplement les passem i les deixem passar, les deixem o les passar. intentem passar, amb el temps més ràpid possible. Clar, clar. Sí. Anem, anem al carrer i a veure què diu la gent de per què el temps passa més ràpid quan ens fem més grans. Supongo que a lo mejor también porque hacemos más cosas y somos más conscientes de ellas. Ay, porque no tiene ya tantos proyectos. Y que ya estamos llenos de enfermedades y lo que está uno deseando ya también un poco terminar. Porque nos acostumbramos a, a, a viure la vida. Tenemos menos entretenimiento, no sabemos qué hacer y... Pues eso. Tu crec que no. Jo crec que el temps passa igual quan ets més jove que quan ets més gran. Buscamos más actividades para hacer, mientras que cuando somos más conectados, trabajo, casa y poco más. El fin de semana ja si casa. Perquè tenim moltes activitats, moltes coses a fer, llavors les coses passen molt ràpides quan no fas res, el temps passa molt a poc a poc, i quan és gran, doncs molt probablement. És així. Perquè tinc el, el dia més ocupat, se'm passa tot més ràpid, i perquè tinc més feina. Bueno, jo suposo que el temps passa més ràpid quan ens fem grans, perquè també som més conscients de que tenim més coses a fer, i correm, estudiem... Com que ara no treballo, doncs els dies passen volant. Jo crec que el, el temps passa més ràpid si tu estàs disfrutant amb el que fas. Si no disfrutes amb el que fas, el temps és molt lent sí és el que estaven dient abans de la pausa, no? Abans de les preguntes aquestes. Si estàs gaudint del que fas, l'aprofites, doncs el temps passa molt més ràpid. Però mm. això també, penso Cristina, que a nivell psicològic Depèn de cadascú com sigui, no? Sí, sí, sí. De, de fet, depèn de la personalitat de cadascú, no? Si una persona és que és més aviat passiva, deixa... no, mm. no té interès o no té motivacions, clar, de jove i de més gran no, no farà molta cosa, en la qual el temps li passarà molt lentament. Clar. Si una persona és més dinàmica, és més optimista, és més activa, sempre trobarà doncs, coses mm. que fer i ocupar-se. I després voldria comentar una cosa que ha sortit aquí, entre la gent del carrer, mm. que m'ha semblat molt interessant, que deien... Dos persones han dit que ets més conscient del temps. I quan ets més conscient del temps, doncs aquest se't passa més ràpidament. I jo, mm. jo penso que això és, està clar. O sigui, quan els nens no són molt conscients del temps. No. En canvi, una persona de 80 anys, bueno, una de 50, sap que un any és un any i que uns mesos són uns mesos i que a cinc anys vista, segons en quins moments de la vida, potser no t'ho planteges molt. No? Clar, la consciència del temps i passar-ho bé. Uh -huh. Mare, jo no sé que quan... Si ha canviat molt el temps d'ara, en quan tu eres jove, com era el temps abans? Era més tranquil. Tot més tranquil. Més reposat. No hi havia les urgències que hi ha ara, perquè això potser nosaltres no hem canviat tant, ens ha fet canviar el sistema. És a dir, tot ara és urgent, tot és rapidíssim. Uh -huh. et trobes pel carrer, abans ho comentava, que passen dues persones i ve un noi i ha de passar pel mig perquè li va d'un segon. Això no ho teníem en aquells temps, era la cosa més lenta, més tranquil·la. No? I quan arribes a la jubilació, d'alguna manera, vols recuperar una mica aquella tranquil·litat. Et poso l'exemple, quan em vaig jubilar, una de les malifetes que feia era sortir al dematí a primera hora, eh, sentar-me en un banc allà al carrer verd i veure la gent com anava corrents i deia... Ja us ho fareu, eh, que jo, Ja us ho fareu. No ja ja fareu, Ja us perquè tiri. tu ja ho has fet, no? Ja ho he fet, però tu ara ja jo estic fet... amb un altre ritme, clar, estic clar, més clar. tranquil. Dintre d'aquests ritmes també creieu que també té a veure el tema cultural, el tema social, el tema econòmic, Toni? Sí, per exemple, això és una reflexió meva, sinó una reflexió del meu fill que em feia ja a la nit, perquè... sí. Això, dintre d'aquest tema de la percepció del temps, ha creat moltes preguntes. Eh? A la família Després, també. Encara. A la família també. Molt bé. <laughs> Llavors, deia que, que la percepció de, de, de temps, eh, evidentment, ha de ser molt més eh, ràpida perquè ha canviat, no? És a dir, ell de petit ha nascut en aquesta tecnologia i per ell doncs no és nou i els canvis que passen eh, per ell són més lents. La gent gran que ha viscut d'una altra manera i els canvis que s'han produït aquests anys a nivell social, a nivell cultural, a nivell tecnològic, això, mm -hmm. això ha anat molt ràpid. No? Aquests últims anys han passat volant perquè ha canviat moltíssima cosa. No? I aquesta sensació de canvi de fet, és el que els físics determinen com a temps, no? És a dir, el temps és el moviment, no se'n diuen els físics. Clar, és el, no? No? el moviment. Això mm. diuen. Sí, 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 sí. Altres diuen que no existeix el temps. No? clar, sí, clar que En, sí, podríem parlar, sí. podríem parlar moltíssim, perquè és interessant que tu i el vespre vas parlar amb la família sí. per veure una miqueta, vas fer l'estudi de família científic, mm -hmm. aviam com resultava, bueno, científic de família, no? Sí, no. Aviam què, pensava, què em pensava el teu fill. És veritat, això, Mirella, que no sé la gent gran que tu ets experta en això, sí. com veuen aquesta evolució del temps, la la tecnologia, les tauletes, els mòbils... Bueno, això el passa molt ràpid. També depèn de la persona, és com Clar. tot. No? Hi ha tant d'actitud com de salut, com sempre. No? Hi ha gent que és molt positiva, molt inquieta i està molt bé i té moltes ganes d'evolucionar i d'aprendre. Uh -huh. Inclús de grans ho veuen com una oportunitat. I d'altres que el supera. Clar. I diu, bueno, això ja, ja uh -huh. ni ho provo. No? Sí, sí. I també jo crec que va molt condicionat amb l'actitud, a part de les capacitats. Uh -huh. Uh -huh. És una, mica, és una mica així. Sí. O sigui, el tema és important, el, tema, el temps l'hem d'aprofitar, hem d'estar, hem, hem diguéssim, actius, però la, la salut és un determinant important, un no? Bon. Sobretot tu que veus aquesta gent gran, potser sí. que no és que no vulgui, sinó és que no pugui, no? Clar, clar que... Malauradament es troba en aquesta Sobre situació. Tot, sí. Jo penso que salut i tot el que condiciona la malaltia, és a dir, quan vas acumulant malalties, pues doncs a vegades també acumules discapacitat, no? Uh -huh. I això et limita en moltes coses. I a més a més després depèn de l'entorn que tinguis i del suport que tinguis. Que moltes vegades és limitat. És limitat. Limitats són aquestes persones també, alguna vegada no hem parlat en el programa La nit dels Savis, és la la soledat no volguda. La soledat no volguda són gent gran que està a casa, que malauradament perix motius no poden sortir i se'ls hi fa, doncs no la vida molt llarga el dia a dia, que costa molt de passar aquí sí que psicològicament tindríem casos de, de depressió, no? perquè estan Clar. a casa i no surten. Clar, de fet, en la gent gran hi ha un percentatge molt elevat de depressió, entre un 10 i un 15%, que moltes vegades no ha diagnosticat, i perquè diuen bueno, com que és gran ja és normal que estigui una mica així de caigut, més apàtic, presjada projeu moltes baves lligada realment a la soletat i la soletat no només és a nivell familiar que et pot faltar la parella, que això clar tristament és molt habitual, sinó també els amics, que també us vas vas perdent els sí. amics, van morir o o potser hi ha canvis de residències i trasllades a una residència, doncs també perds el teu entorn. Mm -hmm. Llavors la soledat és un dels grans problemes, jo penso, de la tercera edat. De la tercera edat i de la societat en què estem, no? I de la societat en què no? estem. Perquè moltes vegades és això, que cada vegada, per sort, la, la gent gran viu més anys, amb més qualitat de vida, però hi ha altres persones que tenen aquestes malalties o que tenen aquest efecte de la soledat no volguda, que hem de tractar, hem de treballar, i intenta, intentar buscar solucions. Una de les solucions, per exemple, per aprofitar més el temps no tan, tan sols la gent gran, és organitzar-se, no, Toni? Una bona organització pot portar a més gaudi. Sí, i és difícil, eh? És difícil. <laughs> Perquè això són recomanacions i reflexions que fas i que saps que has de tenir raó, però que a vegades és difícil. Dir personalment, és a sí. dir, l'organització a vegades costa. La clau seria l'organització, crec jo, i la priorització. Uh -huh. És a dir, què és el que vols, no? Una mica comentàvem també, uh -huh. és a dir, la feina que has de fer és aquesta, l'has d'organitzar amb una sèrie de prioritats i sobretot fer-les evitant aquest estrès. Perquè el problema actualment doncs, dels canvis de, de, et porta un estrès continu, un patiment eh, i fa que al final que les coses no les fallis. No. És dir, perquè no sí. aprofites aquest temps eh, mm -hmm. i gaudir d'aquest temps. És dir, no només estem parlant d'organitzar feines, sinó organitzar una mica doncs, les activitats lúdiques. I per no? passar-ho bé, mm -hmm. clar. I per sí. bé. És a dir, a vegades és, uh, és uh, potser millor no passar-ho tant de temps i, i passar-ho malament, com per exemple, per la, la, gent sí. malalta, i no? menys temps per passar-t'ho bé. Clar. Sí. Eh, Mario, suposo que l'associació un dels objectius és aquest. Sí, el és, és el que estem pro no? promovent, eh, inclús a través de, amb, amb els poders públics, Eh, ahir mateix estàvem en una reunió del Consell Assessor de Gent Gran de Barcelona amb l'alcaldessa eh, i eh, un dels temes que surt és el voluntariat, és a dir, fer voluntariat, del tipus que sigui, cantar amb una coral, eh, fer senderisme, el que sigui. És molt important. I ja ens donem compte que el percentatge de persones d'edat que mm, fem o fan voluntariat és petit tenint en compte, a més a més, com la societat en aquest moment necessita d'alguna manera persones, siguin grans o no, per cobrir serveis que les administracions públiques no poden cobrir o activitats que són necessàries. Mantenir les sardanes, per exemple, pos un sol exemple que no és de tipus social, però també doncs, ajudar les persones que acaben d'arribar i que se'ls ha d'ensenyar el català, per posar dos, dos exemples diferents. Es necessita a molta gent i molta gent, particularment els grans, perquè disposem de temps. Els que estan treballant és difícil que puguin fer un voluntariat com no sigui el fi de setmana. I, a més, entendre de més, que en el cas del voluntariat per ajudar persones grans no és només acompanyar les persones que viuen en solitud, portar cadira de rodes pel carrer per portar-lo al metge. Hi ha moltes altres activitats necessàries per a les persones d'edat, ensenyar oficis, aprendre... En fi, i això ho estimulem, procurem portar la gent amb la idea de dir a casa no. O sigui, des d'aquí sempre estem fomentant també el tema del voluntariat, perquè és important ajudar-se uns als altres. Aquí Cristina també vindria, el tema de la, de la soledat no volguda, doncs aniria molt bé el tema del voluntariat. Però a vegades suposo que Falta coordinar tot això, no? La coordinació sí. d'aquest voluntari amb els professionals, detectar els casos de soledat no volguda. Mm -hmm. Jo crec també que bueno, hi, ha, hi ha desconeixement, de que, com deia el Marius, no? que es, es pot fer voluntariat i la gent gran hi pot accedir, jo crec que la gent gran té un una mica un desconeixement d'això, llavors suposo que la vostra feina és, és molt bona. Mm -hmm. I després també, això és una mica la meva hipòtesi, jo crec que la, la gent gran fins ara, i ara està canviant, però té una hi ha una imatge bastant negativa de la gent gran, no només és de fora, sinó que la mateixa gent gran s'ho creu. Sí. En el qual se senten potser com una mica inútils, com que ja, bueno, ara què puc aportar? Per tant, encara que existeixi l'opció del voluntariat, potser no creuen que ho poden fer. Clar. I llavors això crec que és, que és un hàndicap, no? Un gran problema. Un gran problema, Toni. Uh, sí, és a, dir, uh, clar, és a dir, a vegades la gent gran pensa que no pot donar i la gent jove pensa que no pot rebre, però jo crec que és absolutament el contrari. La gent gran té molta experiència, molt coneixement, i precisament és el més adient o el més uh -huh. eh, capacitat per transmetre això, que uh -huh. per altres mitjans, eh, a nivell educatiu, escola, etc. Els pares no podem transmetre aquesta informació. Eh, és una llàstima que la gent, quan es jubila, que és teòricament quan es fa gran grança sí. l'administració, la jo no parlo de treballar o no treballar després sí, sí. de jubilar, eh? sinó aquesta activitat, aquesta experiència, aquestes vivències, es perden. Jo crec perden, que, que clar. aquella transmissió oral de les cultures antigues, sí. eh, que és, en algun lloc encara encara existeix, en llocs tancats, sí. jo crec que s'ha perdut. Això hem de treballar-ho i a la nit dels avis és un d'aquests programes que fomenta el treball intergeracional perquè és important tant els grans com els joves, com els petits, els nets i els fills que puguin treballar entre ells i que uns expliquin les aventures d'abans i els joves expliquin les aventures d'ara. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans per ressorgir amb més força per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim al pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Els savis estem parlant del temps. Com passa el temps? Perquè diuen que quan ens fem grans el temps passa molt més ràpid. Avui ens acompanyen Aula Gran de Terrassa i el Lluís ens ho explica. Lluís, Aula Gran. Aula Gran, una agrupació cultural muntada per voluntaris que cada dijous tenim una sessió cultural a l'Escola Industrial d'Enginyers que ens cedeix l'aula de, de sessions i sempre tenim convidats una, de talla, per dir-ho d'alguna manera, periodistes, metges, historiadors, sense ficar -se ni en religió ni en política. Uh -huh. I per aquí, tothom que vulgui venir a fer una xerradeta està convidat. Està convidat. Lluís, avui parlem del temps. Aprofites el temps? Et passa el temps molt ràpid? Sí, a mi em passa molt ràpid. I sempre he fet un, un compte matemàtic. Aviam. Dic, quan tens 10 anys, un any és un dècim que té un tamany quan tens més de 80, un vuitantau un any és petit així. Clar. I això fa que sigui molt curts. Sobretot, si tu tens una vida, diguem-ne, activa, perquè podríem aplicar aquella norma, aquell d'allò que diu cadascú canta segons com li va la missa. I tu com cantes, Lluís? Jo canto bé. Cantes no, no, bé? cantar no canto. Ah, cantar no cantes. Però la missa em va mal bé. Ah, vale. <laughs> tu no cantes la parrala. Què anava a dir-te? Però tu tens molts hobbies, podríem dir aficions. Sí. Sí, ara, i arrel d'això, podria explicar una anècdota que em va Vinga. passar poc, poc un any després d'haver-me jubilat. Ens vam trobar amb un col·laborador d'una empresa nostra i diu, com us ho feu, els jubilats? Perquè el noi estava amoïnat. I dic, home, dic, és molt senzill. Dic, suposo que tu deus tenir aficions, hobbies, coses que faries si no haguessis d'anar-te a guanyar les garrofes. Doncs això, o t'ho apuntes al cap o t'ho escrius amb una llibreta i el dia que acabis de la fàbrica engegues el primer bici que trobis. I tu quin és el bici? Fins són t'agraden? Fes excursions, faig vídeos de pel·lícules d'excursions, sí, sí. anar a pescar, anar a morir a la muntanya... Bé, bueno, en tinc molts. Molts, molts. És una persona molt activa. Jo no sé si els teus companys que han vingut avui... Aquí de vosaltres també us passa el temps molt ràpid. El temps passa molt ràpid. Aquella senyora, aviam. Aviam, el teu nom? Rosa Maria. Rosa Maria, què m'expliques, Rosa? Doncs que sí, que passa molt de pressa, que ja te n'adones, ara mateix ja, ja estem al novembre, i ja tornarà a ser Nadal, i, i ha passat aquest any volant. Passa volant. Sí. Per què creus que passa el temps volant, Rosa Maria? Bé, bueno, primer per una cosa que s'ha dit aquí, que potser anem més a poc a poc a fer les coses, les de casa, sí. les dones més que res. Després, clar, jo també tinc els nets que em venen a dinar tres dies a la setmana. Això també et dona, ai, que venen, ai, que venen, has de comprar, has de... Després vaig a Taichi dos dies a la setmana, vaig a classe de cuina, vaig a l'aula gran. Clar, tinc, <coughs> tinc les hores ocupades. Per això potser et passa el temps tan ràpid, no? Potser és per això. Si t'estiguessis a casa mirant la televisió només... Sí, és que no m'agrada gaire estar a casa a mi. No t'agrada estar a casa? No, m'agrada més que sortir. sobre? Sí. Sí, no? Per això marxes. Sí, no, m'agrada sortir. Clar que sí. I bueno, el company que tinc no li agrada tant, però bueno. Bueno, us aneu tornant i ja sí. està. Algú, aviam, algú més que creu que el temps per aquí, aquí darrere? És que l'ho que ha dit la senyora... Costi, costi, costi el micro, Ai, sí. L'ho que ha dit la senyora m'ha fet molta gràcia perquè a mi tampoc no m'agrada quedar-me a casa. No li agrada quedar-se a casa. No. I què fa vostè per no quedar-se a casa? Ah, doncs pues, nosaltres no tenim nets. Sí. Tenim dos fills, un noi i una noia, però no tenim nets. Aleshores, és qüestió de... Ja fa molts anys que faig coses de voluntariat, vaig estar 10 anys al clínic, ara vaig al casal dels infants, després dono classes amb uns nens paquistanis a la sortida de l'escola... No és més al micro, si no, la sentirem. Ah. Ara, ara. ara. O sigui, L'important és que fa moltes activitats sí. i podríem dir que tantes activitats li passa el temps tan ràpid? Pues sí, sí, sí. I el dia que no en tinc em costa de passar. Costa de passar. Vostè des d'aquí aconsella a la gent que no fa massa activitat que en faci d'activitat? Jo aconsello que es faci molta activitat, sí. Molt bé. Sí. Anem ara a veure un petit vídeo de la Fundació de l'Obra Social de la Caixa, que ens parla, ens parla resultament d'això, que hem de fer moltes activitats perquè hem d'aprofitar el temps. Molts et diran que ja és tard per començar, que ni ho provis, que és impossible, fins i tot que pots prendre mal. Et preguntaran per què ara. Què en saps tu sobre els peixos de l'Amazones? Fer nous amics a hores d'ara? Et repetiran que ja ets gran per aquestes coses. Un roc amb la teva edat? A tots ells els dic que res més lluny de la realitat. Els dic que és el moment de gaudir del nostre temps per viure. Des del nostre primer homenatge a la bellesa fa 100 anys, a la Fundació Bancària La Caixa, treballem pel benestar de la gent gran. Obra social La Caixa. L'ànima de La Caixa. El temps. Estem parlant pel temps i abans abans de començar el programa, el Toni dic, per què no fem un exercici? I dic, pues, vinga, va, anem a fer-li cas. No sé com sortirà, Toni, però ho provarem. Ara m'agradaria preguntar al públic, aquesta senyora, per exemple, s'acosta el micro, quan creu que ha durat aquest vídeo? Acostis. Acostis, acostis. Quan... El, el, que estem parlant ara... No, el vídeo aquest que hem vist ara... Ah. Què ha durat més o menys? Aviam, digui. No ha arribat a 3 minuts. 3 minuts. Aquell senyor, passa-li el micro. 3 sí. minuts, 3, minuts. minuts. Aviam, algun altre comentari aquest senyor d'aquí davant. Què diu? Quan ha durat el... 40 segons. Oh, posis aquí. 40 segons. Ostres, si fos un concurs, vostè guanyaria, eh? Però sí, o sigui, ha durat, ha durat 40 segons. Què el va fer vostè? No. Ah, no, vale, vale. Ja vale, vale. m'agradaria fer-lo. Veig que aprofiteu molt el temps, però el vídeo s'ha fet una mica llarg, eh? Una mica llarg. Molt bé, molt bé, gràcies. Uh, a l'envelliment actiu, aquest vídeo ens està dient que fem moltes activitats. Ah, sí, digue'm, digue'm. Comentem aquest precisament. Comenta, comenta. Si vols, que és una mica, una mica idea meva. Sí. D'entrada, el que veiem és que la percepció del temps és variable entre les uh -huh. persones. Vale? Uh, depèn de molts factors, estès, la motivació, emocions, és a dir, la percepció és complexa. Hi ha un altre experiment que no... no si vols t'ho explico. Explica-m'ho. No, sé no sé si que, ho farem, però explica. Bueno, es fa, es fa amb un cronòmetre, si sí? vols. Eh? Si vols ho fem. Bueno, primer me l'expliquem. Només, només necessito una persona gran eh, que m'ha de dir quan ha passat un minut. És a dir, que conti mentalment un minut. Vale, pues doncs Nosaltres amb el cronòmetre... Tu tens cronòmetre? Jo tinc cronòmetre. Vale. Ah, jo ho has portat, molt bé. Ho he portat. Eh? Ha, portat molt el... bé. Bueno, ha, portat el, portat mòbil, que és cronòmetre. <laughs> vale. Ho vaig descarregar ahir. Mentre es mires el cronòmetre, m'agradaria doncs, que la Cristina m'expliqués. Clar, és molt important l'envelliment actiu, com dèiem en aquest mm. vídeo, vale? però també una miqueta que, que redescobrim, redescobrim una miqueta les nostres fortaleses i les nostres capacitats. Tu vas escriure un llibre sobre això, després parlem d'altres llibres. Sí. Com ho valores, tot això? Jo penso que la, la jubilació és un moment, com, és una oportunitat. No? Evidentment, el tema de la salut pot afectar, però és una oportunitat com per uh, redescobrir-te i fer aquelles coses que, que sempre havies volgut fer o, fins i tot, provar coses que un ni s'havia plantejat fer. Llavors clar. la creativitat és molt important, perquè arribat a aquest moment on realment, també és el que comentava el Màrius abans, un pot descobrir que és un, és un cantant o, mm -hmm. o, o no sé, que, que la jardineria és, és ben bé... Que té altres que, habilitats. Que té altres habilitats. Que durant no? tota la vida no, no les havia fet. Que no les havia fet i a vegades ni se les havia plantejat. A vegades sí, eh? clar, però clar, moltes clar. vegades no. Llavors és aquest moment de dir, utilitzar els recursos personals i aprofitar aquest temps de la teva vida. Aprofitem el temps, eh, anem a descobrir un nou recurs que té el Toni amb el cronòmetre. Aviam, necessites una persona de públic, la tenim, aquell mateix senyor que l'ha adivinat, que ha adivinat que eren 40 segons, què hem de fer? No, no sé si serà el subjecte més proper. Què, què, què hem de fer? A, a, veure, jo, jo li diré, en un moment jo començo el cronòmetre i vostè m'ha de dir quan pensa que ha passat un minut. Si em digui un minut, doncs jo paro el cronòmetre i ho veurem. Què, què passa, no? si voleu. Vale, sí, posem el cronòmetre. Ja? Yeah. Vostè, quan cregui, ja dirà que ha passat aquest minut. ¿vale? Un minutet, eh? Després, m'agradaria que en parlessi també que... que el temps passa molt ràpid, Màrio, i a vegades la gent diu, si només és un minut, que ara estem parlant d'un minut, però en un minut es poden fer moltíssimes coses. En un minut poden passar moltes coses. Màrio, quan el... vostè vulgui aixeca el braç, eh? Parlem de, del temps com si fos eh, homogènic sempre per la nostra vida. I eh, hi ha un dia que no sé què costa molt que passi. Per exemple, estic esperant que em facin un anàlisi o que em rebi el metge i se'm fa molt llarg. I després, en canvi, doncs, estaré fent una activitat pròpia i el temps és molt ràpid. És a dir, és variable el temps. I abans del que deies, eh, Cuidado del que vaig a dir-vos, eh? Vinga, Però va, prepara't. Nosaltres no som del tot representatius del col·lectiu de persones grans d'avui. Uh -huh. Més bé som històrics, però hi ha altres que han arribat a la jubilació fa menys temps, ara tenen 65, 70, 75, i la seva activitat, la seva manera de viure, la seva... El seu sentit vital és molt diferent i molt més actiu i molt més dinàmic del nostre. Perquè nosaltres, en molts casos de persones molt grans, ens trobem amb en que han tingut oficis molt d'usos. Uh -huh. I ha arribat la jubilació, dius, escolta, ara jo vull viure tranquil i de més. Aquests oficis d'usos, en general, han passat bastant, vull dir, vull dir la gent fent l'ofici és més fàcil, i per tant aquesta càrrega, inclús física, de car, de, de, de malaltia de, de l'esforç, no hi és i per tant tenen molta més vitalitat, que és el que estem observant nosaltres amb la gent que va entrant a la, a la jubilació. Clar. Bé, ja, fet, ja us heu entès entre vosaltres, us ja heu està, mirat ja. ja, està, ja està. Com ha anat la percepció aquesta? La percepció d'un minut, jo no sé si ho he fet bé o no, segons aquest senyor, són per cronòmetre 34 segons. Oh. O sigui, vale. aquest senyor, el seu nom, perdona? Joan. Joan. Vale. Abans l'ha encertat, però ara... Però no, no és qüestió d'encertar, és qüestió de percebre el temps. Com, I com quina conclusió trauríem d'aquest senyor? Perquè ell el temps, o sigui, el, el minut li ha passat 34 segons. Li ha passat molt ràpid. Li ha passat molt ràpid. Clar. Què passa quan és gran? Sembla que la percepció és que les coses passen més ràpid. Jo faria una altra teoria. Sempre... Vale. Li ha passat molt ràpid, però s'està passant molt bé està passant molt bé, està bé. aquí, eh? Bé. Clar. Bé. això t'explico la, la, resta de l'experiment perquè sí. el vaig fer a casa. Vinga, També. amb el teu fill. <laughs> amb el meu fill, la meva dona, i evidentment aquest sí. no és, un, no és un, un, un experiment meu, s'ha fet i s'ha fet mm -hmm. en condicions diferents. el meu fill va trigar un minut, un segon. La meva dona, que ronda <laughs> rond la mitjana edat per no dir, sí. per no dir edat, un minut a, 0,6. I aquí? Vale, I aquí 34 segons. És a dir, una variabilitat increïble. Jo crec que a casa teva us ho heu de passar millor i el temps passarà més ràpid. <laughs> no, perquè avui no. aquí que ens ho passa ràpid. Eh? <laughs> Clar que sí. El que és la, la motivació. És dir, allò que per dius, això, per això, la motivació. Quan, quan tu passes bé, el temps passa volant, també sembla que té una explicació. Té una explicació. Dir, que jo estic focalitzant la meva atenció en alguna cosa, no penso eh? en el temps, eh? Sí, sí. ho passo bé, Mira, mira, mira el rellotge, és que s'ha passat volant, s'ha passat, passat el És el temps, que diem, s'ha passat escolta. volant, aquesta percepció. Jo no sé si, Mireia, a la residència, la gent gran que està a la residència, se'ls hi passa volant el temps, si els hi passa molt lent... Doncs pues probablement, jo penso que la majoria, pel perfil de gent que sí. hi ha a les residències, pues probablement pot ser que els hi passi més lent, però probablement perquè hi ha una condició de salut associada, Clar. no? Els que estan bé, doncs vull pensar que no. Vull pensar que són actius de la residència i que col·laboren amb els altres i que el dia a dia els hi passa bé. No? Mm. Però, bueno, és una mica el condicionant. No? Màriu. Sí, jo volia introduir una altra missió una altra del temps, que aquesta és dura. El temps que ens queda. Oh, el Ara el temps és que conscient uh -huh. de que eh, no voler reinar la reina Leonor, poso-ho d'això, uh -huh. no ho voler, segur. Uh -huh. I que el que em queda és curt. Per tant, intento viure l'actiu dinàmicament, però conscient que en un moment o altre, a pesar de que estigui bé, algú em farà trontollar definitivament i entrar en una altra situació que ja segurament no serà gens de feliç. De vegades, quan intervinc davant de gent gran, els dic que a nosaltres difícilment ens vindrà cap ram de flors. Alguna flor suelta, potser sí. Ah. Bueno, és una altra percepció del temps. Parlant de la percepció del temps, abans ho a la primera part, quan tens fills, quan tingueu nets, va canviant, no, eh, Cristina? I quan els fills es van fent grans, dius, ostres, com passa el temps. Sí. I suposo que quan algun, gent gran... Té un net, diu, ostres, ja tinc un net, i va creixent. Aquí és quan te'n dones compte com ha passat el temps, no, Cristina? Exacte. Jo penso que el, el temps també bueno, depèn de molts factors, però sí. també del, del teu entorn. Llavors tu a mm -hmm. vas veient més o menys, bueno, més o menys igual, mm -hmm. relativament, i potser per tu passen tres anys i dius, bueno, jo estic igual, tres, cinc anys, però clar, tens el fill que de repente té cinc anys. I clar, cinc anys són molts però, anys. De sobte, la... tu et creus que és de sobte? Bueno, no? Però no, no et despertes dir, no? a portes a dormir amb tres i els xiquem cinc anys. No, però la sensació és que és ha passat aquesta. tan ràpid. no? Sí, que clar, dius, ah, Jo no. em noto, em segueixo en la mateixa, òbviament no, però jo dic la sensació que sí, i, i, i els nens creixen, clar, per tant doncs passa molt ràpid. Igual al Toni no li passa tan ràpid perquè té no, cronòmetre. No, perquè, que a vegades <laughs> voldries que s'anigués en tres anys i es despertés 18. <laughs> <I> no, <laughs> també, no, també. No passa, no? No, no, no passa. Sí, sí, Mireia, anem a dir. No, però que el que sí és veritat, jo quan no tenia fills també que veia els fills de les meves amigues i deia oh, ja té sis mesos, oh, sí. ja té un any, ja ha passat, no? I, i no te'n donaves compte, no?, Va. del pas del temps. Sí, sí, sí. I, I jo penso que amb els nens passa molt. Que passa veus, molt. Dius, sí, sí. Uh, també, també, Mari, un tema. La gent uh, que, que tu estàs més en contacte amb la federació o les xerrades aquestes que fas, creus que la gent perd el temps pensant en el passat i hauria d'aprofitar el temps fent coses en el present? És difícil contestar això. Eh? Jo penso que depèn de cada persona. Mm. Eh, en fi, eh, en general, eh, recordem molt millor un més antic, menys un més, un més proper, però jo diria que hi ha persones, és clar, el, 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 que sigui pessimista doncs està veient que se li acaba, que és optimista o dinàmic, doncs, eh, és difícil de, de fer una, precisió de caràcter generalista, no m'atreveixo mm -hmm. a fer-ho. No la fas, però la Cristina, jo sé que has escrit diversos llibres, has fet diversos articles. Sí. Tens un llibre que es diu Fer-se gran també és un art. Sí. Explica'ns de què va aquest llibre. El tenim per aquí, oi? Bueno, aquí tenim el tenim aquí. Si el pues... pots enfocar, cap aquí cap està perfecte, aquí? aquí està bé. Sí? sí, sí. bueno, aquest llibre jo mm, el vaig sí, Ensenya escriure... Ensenya'l, més, que volem veure. Ah, sí, explica'ns, sí. sí. Uh, jo vull per... Bueno, perquè la bellesa és un moment d'una oportunitat doncs, per, per viure-la amb intensitat i llavors en aquest llibre mm, proposa una sèrie de coses tant des de mantenir-se actiu amb una sèrie d'activitats lúdiques i si faig propostes al respecte, com també tracto temes més aviat psicològics, de com generar optimisme, com viure més el present, i el que dèiem ara amb el Màrius, de no estar pendent del passat, perquè al final és una actitud, no? Tu et pots quedar tanclat en el passat o acceptar el teu envelliment, que jo entenc que a vegades és difícil, però si acceptem l'envelliment ens permet més disfrutar del present, a aprofitar les oportunitats i, i viure amb, amb, amb més intensitat. Uh -huh. I després, en el llibre també parlo d'altres aspectes, com el, aspectes bàsics de salut, com seria l'esport, mantenir la rutina, com deien que és important, i penso sobretot a la bellesa, perquè qualsevol trasbals de rutina veus que la persona a vegades tira uh -huh. un passet enrere. No? Uh -huh. O bueno, el tema de l'alimentació, el dormir, el, el contacte social... Que... Tota una sèrie de consells que tens sí, aquí, no? Sí, I a l'altre, la generació sàndwich. Has escrit un llibre que es diu La generació sàndwich. No té res a veure amb cuina, però explica'ns de què va. L'ensenya? Sí, ensenya'l, clar. Vale. Aquest és uh, La generació sàndwich. Aquest és un llibre que va dirigit a persones que, diria jo, una franja d'edat d'entre 30-50 anys, més o menys, uh, que s'ocupen dels seus fills que encara són petits, perquè avui la, en dia la maternitat uh -huh. s'ha enrederit bastant, i també s'ocupen de la gent gran, perquè també la gent gran viu molts més anys. Llavors ens trobem amb aquesta franja, aquesta gent d'aquesta franja d'edat, que, doncs, que estan, també tenen la seva feina, fills, pares grans, i tracto també, pel que fa a la gent gran, de doncs, com acompanyar la gent gran en, en aquest moment de la seva vida, no? Uh -huh. de no deixar-los aparcats, que a vegades passa, sinó sí. d'involucrar-los també en la, en la seva vida. L'altre també, que moltes vegades, i després el Toni ens ho explicarà, també hem de dormir bé, perquè si dormim bé passarem un dia millor que si no dormim. També sí. tenim un llibre, Dormir bé, sobretot per a la gent gran? Sí. Dorm... Bueno, aquell llibre que plantejo, Dormir sí. bé a la gent gran, és un... jo he treballat molt en temes d'insomni, llavors eh, el que està clar és que quan la persona és gran, el, el patró normal de son canvia i hi ha molt mm. més risc que hi hagi insomni, doncs perquè mm. el patró, diguéssim, s'escurça, el, hi ha més despertar-se al llarg de la nit, després hi ha altres temes com bueno, el tema d'orinar, etc., que fan que la persona igual es desperti i, i tingui dificultats amb el dormir. Clar, si tenim una persona que dorm malament, al matí igual comença a fer deshoraris, es queda al llit, es torna com més apàtica, i aquí entrem mm. en un cercle com molt complex. Per molt tant, complexa. és important mm, dormir bé i aquí donc, doncs una sèrie d'eines per, per aprendre a dormir. Per a poder fer-ho. Sí. Suposo que, Toni, a nivell neurològic també té molt a veure dormir bé o no dormir bé. El nostre cervell també ha de descansar, perquè si no descansa, sí. l'endemà... Aquest és un altre tema molt més llarg, eh? Molt no, més llarg. gran, allò. Home, sí que és llarg, sí, perquè que... hem de dormir unes quantes hores, perquè sí, si no no anem bé. No, però no és la quantitat, la sinó com deia també la qualitat del sí, son. És sí. la gent gran, en principi, necessita menys hores de son, uh -huh. però la qualitat ha de ser bona. Uh -huh. Per la seva salut, tant física com mental. Sí, sí, sí. I, i els processos que passen al son són també molt complexos i variables en l'edat. Potser això és, un, com deia, un altre tema. Això és un altre tema, en parlarem justament del, del dormir, del dormir de la gent gran, perquè també té a veure amb això de com dormir, si afecta psicològicament, sí. neuronalment, si afecta l'estrès, els uh -huh. nervis, afecten moltes coses. Eh, Mario, dormim bé. Bueno, cada qual no ho sabrà, eh? També és una pregunta que no es pot unir a la pregunta. Però el pregunto, el pregunto tu ja, Mario. Però En general, a mi, per exemple, personalment, sí. eh? tinc son al vespre, però darrerament començo a despertar-me molt més aviat. Uh -huh. Això a mi em molesta molt perquè a mi m'és igual anar a dormir a les 3 del matí i aixecar-me a les 7 o a les 8. Uh -huh. El que no m'agrada gens és dormir-me a les 11 i mitja o a les 12 i a les 6 del matí ja amb els ulls com a plats. Entre altres raons perquè fins a les 3 de la nit ja sé el que faré, puc llegir, puc veure a la tele, etc. De 6 a 8 no estic acostumat perquè estic acostumat a dormir i no sé què fem aquest temps. Yeah. I per tant, em, em molesta molt més aquest model mm. de dormir que últimament Clar. veig que m'està arribant. Mm -hmm. Mm -hmm. En la nit del savi sempre tenim un espai que fomenta el temps, aprofitar el temps, a l'oci. Aquesta setmana ens en anem al, cima, al cinema i aviam què recomanem. Perdone, ¿sabe dónde puedo encontrar un hotel? Perdone, ¿sabe dónde puedo encontrar un hotel? He perdido el tren. Pierdo trenes a menudo. <laughs> Necesito tomar un poco el aire. ¿Viene conmigo? Sí. ¿Volvemos a vernos? En el jardín de las Tullerías el viernes que viene a las seis. Nos daremos los números, es más seguro. Allí estaré. Tengo que irme. Señor, señor, ¿me oye? Se ha desmayado. ¿Cómo se llama? Sofía. Me he enamorado. ¿De verdad? <laughs> me alegro mucho por ti. ¿Conoce a Sylvie? No. Pero decid algo, parecéis fantasmas. Espera. No. Sofía es la persona que más me importa en el mundo. Si s'entera, me muero. Tres Corazones, una pel·lícula doncs, que s'estrena avui mateix al Cinema Catalunya, doncs, que parla d'amor, de les amor, una pel·lícula francesa. Però també ens anem al teatre, al teatre perquè el dia 8 de novembre, a les 6 de la tarda, el principal, 73 raons per deixar-te. Un musical divertit, desenfadat, que jo crec que podeu anar, perquè ho passareu molt bé i veureu doncs, a la Marcia Martínez cantant, a Bell Folk, tota una sèrie d'actors que moltes vegades els veieu a la petita pantalla i ara teniu l'oportunitat del teatre principal veure'ls en aquest teatre. Ja que us bé estem acabant, però m'agradaria... Vosaltres coneixeu algun avi, alguna àvia que escriu contes, que és contacontes o fins i tot que... que els dibuixa? Quina cara de circumstàncies, jo, jo no? Jo sí, és que, però no recordo el nom, ara. No recordes el nom, però, però coneixes algú? Però tinc sí, escriu poemes. Oh, que maco, escriu a poemes. Poemes per nens, a més. Poemes per nens. Sí, Toni. i ara no recordo el nom. No, no, no. tampoc. Personalment, Nosaltres no. fem un... Fem una activitat conjuntament amb la Guàrdia Urbana de Barcelona sí? de prevenció de riscos amb les persones grans, els casals, i al final de curs eh, fem un concurs de poesia, prosa o, o, o pintura i, i coses d'aquest tipus. Aleshores hi ha uns premis, hi ha premis petits, senzills, i vénen els comandaments de la Guàrdia Urbana doncs, a fer l'entrega d'això. Per tant, ens trobem amb persones que es, escriuen i fan poesia i de vegades et quedes malavellat. La setmana que ve ens quedarem meravellats i tant el Toni com la Mireia, que no coneix ningú, si veuen el programa segur que coneixeran algunes persones que vindran a explicar la seva experiència com avis i àvies que escriuen, que expliquen i fins i tot els dibuixen els contes. La setmana que ve doncs, parlarem d'aquest tema i cal recordar, doncs, si voleu vindre de públic, al 93 788 33 33, a les xarxes socials ens trobarem i evidentment ens trobarem la setmana que ve, com cada divendres, aquí a les 9 del vespre. Gràcies. El temps passa més de pressa quan més buit està.